Hola, sóc l'Eduard Duran i us faré una breu presentació sobre la privacitat i les xarxes socials. En concret, us parlaré primer de tot sobre la definició de la privacitat, què és i per què és important, per què ens hi hauríem de fixar. En concret, us parlaré sobretot sobre les xarxes socials i més concretament encara en la xarxa social més important de totes, que és Facebook. També parlaré una mica sobre altres xarxes socials, més breument, perquè no són tan importants, i acabaré amb propostes de privacitat i amb unes breus conclusions sobre les pròpies transparències. Començarem, doncs, per definir què és aquesta privacitat. La privacitat és un concepte una mica difícil de definir i que no sempre les definicions són concordants entre elles. Jo em centraré més en la part tecnològica de la privacitat i en concret en la definició que va fer l'Alan F. Westing sobre la privacitat. I deia que la privacitat és la demanda dels individus, grups o institucions per determinar per si mateixos quan, com i fins a quin punt la informació sobre ells es comunica als altres. I en concret deia que la privacitat no era una finalitat en ella mateixa, sinó que era una eina per aconseguir quatre valors bàsics que veurem a continuació. El primer de tots, l'autonomia, que diu que un individu hauria de tenir una cap protectora sobre la qual pugui deixar d'estar exposat al ridícul i a la vergonya del món i sobre la qual deixi de ser vulnerable a tot aquell que conegui els seus secrets, no perquè s'hagi d'amagar de res ni perquè faci res il·legal, sinó perquè, com digué el cardenal Richelieu al segle XVII, doneu-me 6 línies escrites per la mà de l'home més honest i podré trobar alguna cosa per penjar amb aquest home. No? El segon valor, que és el d'alliberament de la publicitat, que deia que quan un s'allibera de l'ull públic, pot expressar els seus sentiments sense por a les conseqüències. Que la negació d'aquest dret, d'aquest valor, comporta que l'individu pateixi ansietat o s'elimini el pensament i tots ens costa doncs, canviar de pensament, rectificar sobre altres posicionaments en certs temes que hàgim tingut amb anterioritat. No? Fer-ho públicament és costós. El tercer valor, que és el de l'autoavaluació i la presa de decisions individuals, que ens diu que sense l'espai i el temps personal per processar la informació rebuda, és difícil poder avaluar una gran quantitat d'informació com la que rebem avui en dia amb totes les noves tecnologies. No? I que si, per exemple, es fessin públics els correus, converses, contractes dins d'una empresa o en la vida personal i aquestes dades fossin disponibles per tothom, ens costaria molt poder prendre decisions perquè estaríem exposats a tothom que digués alguna cosa. I per acabar, l'últim valor, el de comunicació limitada i protegida, que ens diu que la informació que nosaltres vulguem que estigui només dirigida a una certa persona hauria de ser així, que no s'hi haurien de posar altres persones, perquè si no la nostra comunicació deixa de ser sincera i deixa d'estar dirigida només a aquesta persona. Un cop vist, doncs, què és la privacitat i per què és important, passem a mirar com gestionar la privacitat a la xarxa social més important del món, que és Facebook. Facebook va ser creada el 2004 i compta actualment el 2011 amb 600 milions d'usuaris i això vol dir que és l'aplicació del servei que més ha crescut al llarg de la història. Ja de ben fundada va rebre la primera denúncia d'un seguit de denúncies que ha anat tenint entorn de la privacitat des de la pròpia universitat, allà on es va ser fundada, que deia que denunciava que havien agafat les dades il·lícitament, va entrar el fundador de Facebook i va agafar les dades, va hackejar els servidors personals dels propis estudiants i les va incorporar a la seva aplicació. O el 2007, quan Facebook va treure la plataforma d'anuncis de Bacon, que el que feia era actualitzar automàticament els perfils amb les compres que feien els usuaris i els anunciants que havien actualitzat aquesta informació, sense que l'usuari hagués explicitat el seu permís. O el 2009, que veu una mini revolta entre els usuaris de Facebook, on deien que arrel d'un canvi en la política de privacitat que va fer la pròpia xarxa social, que deia que qualsevol contingut pujat a Facebook el pot utilitzar la pròpia companyia quan vulgui i amb la finalitat que vulgués per sempre més. Anem a veure doncs, què diu en concret la declaració de privacitat de Facebook. Diu, per exemple, que entre altres coses, ho he resumit en 5 punts, el primer dels quals és que el nom, el perfil, la foto del perfil i les connexions de l'usuari són públiques sempre i que no poden ser privades només per un cert nombre de persones.
Diu que la companyia pot recol·lectar informació que els altres usuaris publiquin del propi usuari sense que l'usuari hagi explicitat el seu suport, la seva autorització. O que les aplicacions externes al propi servidor de Facebook, però que estan associades d'una certa manera, obtenen dades personals del propi usuari que fa servir aquestes aplicacions, com el nom d'usuari, les amistats, les fotos, gèneres, les connexions del propi usuari sense que l'usuari altre cop hagi explicitat el seu suport. O que Facebook pot fer servir qualsevol informació que l'usuari que tingui de l'usuari, donada per ell o no, per servir-li els seus anuncis. I finalment, i arran del canvi de política de privacitat que va fer el 2009, l'usuari cedeix permisos a Facebook per tot el seu contingut penjat en forma d'una llicència mundial d'ús, transferible, sublicenciable i sense compensacions pels drets d'autor d'aquest contingut pujat. I arran, com dèiem, de la política, del canvi de política de privacitat que va fer el 2009, Facebook es va preocupar, o diu que es va preocupar, perquè els usuaris poguessin configurar la privacitat. I com a resultat veiem que el que va fer Facebook és una interfície d'usuari per poder configurar aquesta privacitat com aquesta que veiem aquí a la figura de la part dreta, on veiem un seguit de moltes i moltes opcions, molt i molt complicades i molt i molt complicades, complexes, per l'usuari normal i poc usable en definitiva. No? Aquestes opcions, com veiem al gràfic de la part esquerra, es configuren d'aquesta manera, on cada, amb aquest esquema, com veiem, en forma d'arbre, on cada branca que anem baixant és un clic que fa el propi usuari i, per tant, per acabar de configurar una opció sota de tot, necessita fer 4 o 5 o 6 clics i això acaba revertint en el fet que els usuaris toquen el mínim possible la seva configuració de privacitat. I, per tant, una de les coses importants que determina el nivell de privacitat dels usuaris de Facebook és la privacitat per defecte que la pròpia xarxa social dona amb els seus usuaris. I ha anat canviant i a continuació veiem un seguit de gràfics on veiem aquesta evolució de la privacitat dels usuaris per defecte. Del 2005 fins al 2010 veiem en forma d'esfera com ha estat aquesta privacitat per defecte. Veiem on cada trosset d'aquesta esfera és una de les seccions diferents de la web, sigui la foto, les dades personals, el lloc on viu, les seves connexions, els seus m'agrada, etc. I on cada radi, a mesura que es va extenent cap a l'exterior, és una capa diferent d'usuaris, on al centre de tot hi ha el propi usuari, els amics dels amics, tot Facebook i per acabar tot internet. Veiem doncs aquesta evolució des del 2005, on hi havia una privacitat per defecte prou correcta, fins al 2006, al 2007, al novembre del 2009, que va ser just abans del canvi de política de privacitat, al desembre del 2009, just després, on cada vegada, com veiem, la privacitat per defecte és més reduïda, i finalment el 2010, on veiem com pràcticament totes les dades per defecte que un usuari penja són públiques arreu d'internet, excepte poca cosa. Vist doncs com gestiona la privacitat a la xarxa social més important que és Facebook, veiem ara altres xarxes socials com gestionen aquesta privacitat. I començarem per Twitter, on l'usuari pot protegir tot el contingut que penja en forma de tuits, de missatges curts de 140 caràcters i restringir doncs, com deia, aquest contingut només als seus seguidors. Sempre, però, Twitter reserva el dret a utilitzar i compartir les dades d'usuari que l'usuari penja amb terceres parts. O Google Buzz, que també va ser el servei de microblogging que va treure Google, semblant a Twitter, que ja va néixer en polèmica en el fet de que es va activar sense demanar-ho als seus usuaris de Gmail i ho va mostrar en un llistat públic als contactes més freqüents d'aquests usuaris. O finalment LinkedIn, en el qual l'usuari pot restringir el contingut de les seves connexions, sempre però també la xarxa social la reserva el dret d'utilitzar i compartir les dades personals d'aquest usuari per donar anuncis a aquest usuari en concret. No? Per tant, acabaré amb unes propostes de privacitat i unes petites conclusions sobre el treball. Propostes de privacitat basades en tres eixos. El primer, que és el dret a estar informat sobre la presa de decisions dels usuaris a dintre de les xarxes socials. En concret, saber que la xarxa social doni informació a l'usuari sobre qui veurà les dades i com es faran servir just en el moment abans de penjar-les, de manera amb una interfície clara i senzilla i que l'usuari entengui bé. La xarxa social hauria també de notificar de manera clara quins canvis s'han fet en polítiques de privacitat i no en textos llargs i farragosos.
S'hauria de notificar també si per procediments legals o administratius s'ha requerit des de la justícia o l'administració una xarxa social que passi dades d'un cert usuari, dades personals d'un cert usuari. El segon eix, que és el dret a tenir el control de les dades que l'usuari penja. Els usuaris haurien de mantenir el control sobre les seves pròpies dades i, si es canvia, per exemple, l'ús de les dades a través d'una modificació de la política de privacitat, l'usuari hauria d'acceptar-ho explícitament. I hauria d'utilitzar també que tercers puguin revelar informació sobre el propi usuari, no sigui a posteriori, sinó a priori, aquesta autorització. I, finalment, el dret a marxar, que compta amb el dret que hauria de tenir l'usuari a la xarxa social de donar-se de baixa de manera completa, fàcil, gratuïta i eficient, i inclús que es pogués emportar les dades que el propi usuari ha penjat a aquesta xarxa social de manera fàcil i eficient. Per acabar ja, unes petites conclusions sobre el tema de les xarxes socials i la privacitat. Per començar, la privacitat és important. N'hem estat perdent progressivament a través de la tecnologia i en prou de la facilitat de comunicacions, però això no ha de permetre que ens siguin perdent més. Les xarxes socials, com hem vist, comprometen aquesta privacitat. I per acabar, l'última conclusió, arran de la proposta de privacitat que haurien de tenir les xarxes socials, hem vist que cap xarxa social compleix pràcticament cap dels tres eixos que hem estat veient en aquesta presentació. Gràcies.